Aquí ja fa cua dels no vull pagar. Bueno, està molt bé. Estarem un ratet. Marge d'error, s'uneix en el no vull pagar. Estem en Arras amb en... el senyor Viella, el Gide Bipolar. Bé, els altres dos, mira, estan a darrere. Bueno. I ens solidaritzem amb aquesta moguda que hi ha ara del no vull pagar. Perquè creiem que aquestes autopistes estan més que pagades. Home. On és? No vull pagar. Ens atenquen, ens agafaran la matrícula. No, el retallaré, tio. Sí. Sí. Sembla que ens obren, ens estan pitant. Sí, ens anem esperant cases, encara. En cases de darrere. No sé què tenir res. Sí, sí. Bueno, ja ho tenim.